Benvinguts a la Castanyada Zombi 2. El nostre company portava les pilotes cap a fora. Ell volia que en Jair li tocassi les pilotes. Bueno, m'ho he passat molt bé la Castanyada Zombi 2. Molta diversió i molt bon rotllo. I ara me'n vaig corrents a Madrid amb el meu sobre B. Ja no està aquí la samarreta que ve de tot.